justament què entenen els joves o com interpreten l'empoderament juvenil. Això és el que volíem saber i ho volíem fer a través d'una avaluació participativa. Una avaluació participativa vol dir que gent que sap d'avaluació treballa conjuntament amb gent que sap de lo seu, en aquest cas els joves que saben sobre la seva vida, avaluant alguna cosa. El que nosaltres volíem avaluar era l'empoderament juvenil. Però clar, potser en primer lloc que vam treballar amb 4 grups diferents de joves, un grup de Badia del Vallès, un grup de Girona, un grup de Barcelona i un grup de Madrid. Calculeu que els grups eren aproximadament entre 14 i 18 persones, més o menys, i aleshores vam treballar al llarg de diferents sessions. Jo no us presentaré aquí els principals resultats, perquè els principals resultats probablement se'ls han endut cadascun dels joves que va participar. Perquè el bo que té l'avaluació participativa és justament això, que t'implica en el procés i que d'alguna manera ja és empoderadora per ella mateixa. Potser dir que un resultat clau és que algunes de les persones que van participar en els processos d'avaluació participativa després es van incorporar també al webdoc, amb el qual això és un resultat clar de que es van enganxar en el procés i de que van continuar. Clar, no és fàcil parlar sobre l'empoderament juvenil si ets jove. D'entrada potser ni has sentit mai aquesta paraula. Per tant, en el procés nosaltres dèiem, primer hem de començar a construir un criteri per poder fer després l'avaluació. Per tant, vam començar amb tota una primera frase que els joves busquessin el crear el seu propi concepte d'empoderament per, a partir d'aquest concepte que ells havien construït, avaluar el concepte que nosaltres havíem avaluat. En concret, l'avaluació va ser sobre el concepte que havíem elaborat, sobre la bateria d'indicadors d'empoderament juvenil que havíem elaborat i sobre els espais, moments i